Hem arrencat amb els versos de Joan Fuster i seguirem ara parlant de Joan Fuster, amb una altra dimensió. Pujant aquí a l'escenari, en Salvador Vendrell, que ha escrit A casa Joan Fuster, les tertúlies de Sueca, donada edicions, l'Àngel Cano, Mateu, que ha publicat Joan Fuster i Serra d'Or, editat per les publicacions de la Universitat de València, l'Antoni Martí Monterde, Hem d'acostar-nos a València, de Josep Pla, i en Vicent Tolmos i l'Enric Sòria, amb aquest llibre de Viva Veu, editat per Afers, per l'editorial Afers. Jo no sé si... Potser no cal que ens asseguem, no, Maria? No, ja ens quedem. Els artistes que estiguen asseguts. Ja ho farem nosaltres a peu dret i... Sí, és que si no això apareixerà el camarote de los hermanos Marx. Nosaltres ja ens quedem drets. Sí, perquè així us podeu obrir una mica. Tenim algun altre de micro? Demà? Més aquest? Val. Salvador. Començant Salvador. No? Presente. Obriu-vos una mica més. Sí, perquè així ja fem d'allò. Veus? Maria, quan vulguis. Doncs comencem per tu, Salvador, ja que tens el micròfon. Salvador Vendrell és columnista, escritor i professor a l'Institut Joan Fuster de Sueca. Ha guanyat el Premi de Narrativa Ciutat de Sagunt 2013 amb la novel·la Quan truquen de matinada. Salvador, com eren aquestes tertúlies a casa seva a Sueca que freqüentaven gent de totes les comarques? Bé, per això l'he titulat Tertúlies, perquè Fuster feia una tertúlia a València. Us l'heu d'acostar com si fóssiu cantant, perquè són micros de cantant. Així, no? Sí, una mica més i tot. I, bueno, que això també té un llibre, que tens l'editor d'aquest llibre, que és la tertúlia de Joan Fuster, que és la que feia a València cada dilluns. I el llibre que feia jo l'he titulat Tertúlies perquè no es pot parlar de tertúlia, eren tertúlies, no? Perquè en temps de la transició era un lloc de peregrinatge d'intel·lectuals i de polítics, sobretot, de tots els països catalans, i n'hi havia una gent que eren fixa pràcticament perquè eren del poble, eren joves, estàvem estudiant batxillerat i assistíem de tant en tant, bueno, de tant en tant no, de vegades, massa vegades, a casa Fuster, i allí te trobaves de tot. Un dia te trobaves a Montserrat Roig, que anava a preparar-li una entrevista per a la televisió, un altre dia, qui siga, no? O polítics, etc. I vam tindre la sort de poder estar en aquestes històries. I un dia m'encomanà Toni Furió un article per a l'Espill, la revista que funda Fuster, que parlara d'això. Me va dir, fes un article d'unes 13 pàgines, no? Ho vaig fer i vaig veure que tenia més que contar, no? I va acabar sortint... I al final vaig dir el llibre. I això, i la història és això, és la relació de Fuster en una sèrie de gent jove i conta la meva experiència allí en polítics, en intel·lectuals, etc. Veiem que Fuster té totes aquestes facetes, la tertúlia, també els articles. L'Àngel Cano ha escrit aquest llibre dels articles a Serra d'Or, una faceta d'articulista que no sé si en feia gairebé tot un gènere, no sé si era un assaig comprimit, els seus articles, Àngel. Sí, de fet... De fet, tu vas fer la tesi doctoral. Correcte. Sobre aquest articulisme. El llibre és el resultat de la tesi doctoral d'una investigació que va començar al final del grau de Filologia Catalana i partíem de la base de justament justificar que l'articulisme literari, en general, i el de Fuster en particular, no deixa de ser assaig. Encara que es publique en revistes, periòdics, continua siguent assaig. A banda, també, Fuster s'havia de guanyar la vida escrivint articles i vam veure que el corpus que abraçava l'articulisme de Fuster a Serra d'Or durant 25 anys es prestava a una investigació i es prestava a justificar això, que justament l'articulisme literari entre la frontera entre el periodisme i literatura no deixa de ser literatura, exactament. Sí, passem a Antoni Martí Monterde, el nostre valencià que viu a Girona. Quina va ser la relació d'acostament entre Pla i Fuster? Bé, abans el Salvador Vendrell parlava que per allà, per casa de Joan Fuster, passava moltíssima gent.
coneguts, desconeguts, amics coneguts i saludats. I un tal Josep Pla, en 1959, es va presentar també a casa de Joan Fuster. Venia del Golf Pèrsic, va entrar a la península Ibèrica pel port d'Algeciras. Del Golf Pèrsic? Del Golf Pèrsic. Sí, són coses de Josep Pla. Comprava petroli o...? Sí, havia anat a fer un reportatge, suposo, i en tornar per la península Ibèrica va agafar un autobús i a l'altura de Sueca va, suposo, pensar en les lectures que acabava de fer del descrèdit de la realitat, de les originalitats i d'alguns articles de la premsa de Joan Fuster i va decidir baixar-se de l'autobús i presentar-se a casa de Fuster. Llavors, jo, per exemple, no vaig anar mai a casa de Fuster en vida de Fuster. Vaig anar el dia de l'enterrament. Però això és pecat, eh? Això resta punts. Jo crec que és un pecat, afortunadament, no mortal. No mortal. Però, en tot cas, no deixa de ser una anècdota significativa. És a dir, si jo ara estic aquí parlant de Fuster, potser és precisament perquè no el vaig conèixer i la curiositat ha estat més forta que la coneixença personal. M'ha permès fer unes altres coses. I t'has anat a Vida Girona seguint aquesta coneixença. Vas dir, si Fuster va anar a conèixer Pla, jo me'n vaig cap a les terres del Pla. Sí. En tot cas, jo ja no visc a Girona. Això és... Ja no vius a Girona? Hem d'actualitzar les dades. He estat molt feliç a Girona, però els que coneixeu On la vius paraula ara? Renfe sabreu entendre perfectament perquè he tornat a viure a Barcelona. Doncs si visquessis a Reus ni t'ho explico. Llavors, aquest llibre... A Girona encara fan zap. Sí, aquest llibre que tinc entre les mans, si mireu el programa, us semblarà que és un infiltrat, perquè és un llibre de Josep Pla, editat per mi. Però en realitat és un llibre pensat per Fuster, i això és el que legitima que estigui en aquesta taula. Perquè fa molts anys Eliseu Climent i Joan Fuster estaven segurament dinant i al final del dinar a la sobretaula, les sobretaules sempre són interessantíssimes, és una part de la tertúlia molt important, Fuster va agafar un paper i va fer un esquema de memòria d'un possible llibre de Josep Pla sobre el País Valencià. Fuster li va regalar aquest paper a Eliseu Climent i Eliseu Climent es va entusiasmar, òbviament. Llavors, em puja cap a Barcelona a parlar amb l'editor Vergés, l'editor de l'obra completa de Josep Pla, per a fer-li la proposta formal. El senyor Vergés també s'entusiasma, òbviament, i es queda el paperet. Mor Josep Pla, mor Vergés, mor Joan Fuster, el paper ha desaparegut i... Però el llibre existeix. Sí, però existeix per la segona part de l'anècdota. I és que el dia de Sant Jordi del 2019, que jo estava firmant llibres del meu llibre sobre Josep Pla, que havia guanyat el Premi Joan Fuster d'assaig, en la parada estava també Eliseu Climent. I entre moltes coses, de sobte em diu, mira, Antoni, vaig explicar-te una anècdota. I m'explica l'anècdota aquesta del paperet. I em diu, Antoni, tu series capaç de reconstruir aquell paper? I jo li vaig dir, oh, i tant, mentida. Jo, en el moment en què estava dient, oh, i tant, jo mateix estava tremolant. Però, clar, després vaig veure que en realitat sí que tenia raons per a dir que sí que podia. Que tenia d'una cosa un llibre. Aquí està el llibre. Per què? Doncs perquè Joan Fuster em va fer llegir a Josep Pla. I entre tots dos m'han fet llegir pràcticament tota la literatura europea. Per tant, jo ja tenia en el cap una possible visió de Josep Pla, pel que fa a Fuster i a l'inrevés. Només calia buscar amb què més podria haver pensat Joan Fuster en aquell moment. I el resultat, hem d'acostar-nos més a València, que és un fragment d'un text de Josep Pla, i, si em permeteu un petit incís pseudopublicitari, complementari a això, hi ha una exposició ara mateix a la Fundació Pla sobre Pla i Fuster, una conversa infinita, que em sembla que són dues activitats aparentment diferents però indestriables. Acabem de presentar l'altre llibre, que és de Viva Veu. Tenim els dos coautors a banda i banda, el comissari Any Fuster al Principat, Enric Sòria, i en Vicent Olmos, historiador i editor. És el vostre llibre un recull d'entrevistes entre els anys 52 i 92. Tot i que, com dieu, correspongui primer Vicent i després l'Enric, les evitava. Joan Fuster no volia entrevistes perquè corria riscos? Bueno, jo crec que aquesta és la brama que corre, que no li agradava,
però Déu-n'hi-do si no li agradava. Per fer un llibre. El volum és important, no? I a més, una anècdota és que ahir, en un acte que hi havia a Vilafranca, per parlar de Fuster, no? Doncs, ara ho comentava l'Enric, no? Va aparèixer una persona que tenia una entrevista que se li havia fet a Fuster en una revista de Vilafranca i que no està inclosa. Per tant, ja estem recol·leccionant entrevistes perquè segurament el proper volum haurà de ser una mica més llarg. Sí, realment és la segona edició d'aquest llibre. Vull dir que aquest llibre de Viva Veu, que estava exhaurit feia molt de temps, l'havíem publicat fa com a mínim 10 o 12 anys i han aparegut més d'una dotzena o 7, crec que 16 entrevistes més i aleshores, en fi, en aquest cas amb la col·laboració de la institució Alfons el Magnànim hem pogut fer aquest llibre que jo crec que té una certa importància perquè jo crec que és un llibre, no sé Enric em pensarà, no? Però per exemple seria un llibre fonamental per fer la biografia de Fuster. És a dir, sense aquest llibre seria impossible fer la biografia de Fuster perquè aquí explica moltes qüestions, diguem, algunes anecdòtiques, però moltes sobre el seu treball, sobre la feina que feia, sobre com la feia, sobre com de vegades qüestions de la vida privada, no? Que jo crec que són imprescindibles per a poder... Per tant, la nostra aportació material a l'any Fuster és una reedició. Per què? Perquè tampoc teníem la idea de publicar moltes coses per l'any Fuster, perquè nosaltres, des que vam publicar, per exemple, Terra en la boca, que vam fer una edició bastant bonica, en un forma gran, prologada per Josep Palacios, o des que vam publicar L'elogi del meu poble, o Poetes, moriscos i capellans, que ara reeditarem, etc. L'editorial Afers porta, diguem-ne, que des que va començar a editar llibres, traguent coses de Fuster o sobre Fuster. Antoni Martí té un llibre sobre Fuster i l'assaig. L'any passat van publicar el Premi Ateneu d'assaig, que és un treball sobre Fuster i diguem-ne, el seu posicionament polític, etc. Per tant, diguem-ne que nosaltres commemorem Fuster cada any i l'any que ve continuarem. Per tant, l'any que ve, segurament a principi d'any, traurem un altre llibre de Fuster. Però concretament aquest, jo crec que és un llibre que té aquest interès i a més, en fi, estem molt agraïts primer a Enric, que va fer el pròleg al primer llibre i que ha tornat a prologar, i després fonamentalment a Isidre Crespo, que avui no ha pogut venir, però que és un personatge que ha fet una feina impagable buscant i rebuscant gairebé totes les entrevistes de Fuster. A l'Enric li demanarem, ja que hem fet presentació d'aquests 4 llibres, i a més teníem la poesia, tenim els articles, tenim les tertúlies, tenim aquesta connexió amb Josep Pla. Enric, estem davant d'una figura intel·lectual dels intel·lectuals més importants que hi ha hagut a l'Europa del segle XX, Joan Fuster? Home, jo crec que sí, que és una figura, de fet, per als valencians imprescindible, però per a la... pels europeus, ja, eh? Sí, per a la literatura catalana també, perquè és un dels millors prosistes que hem tingut i pot ser el millor prosista d'idees des de la postguerra cap aquí, no? I com a assagista, com a intel·lectual, sí, és un assagista de talla europea perfectament homologable amb assagistes del mateix nivell de tot arreu, no? Jo també, això a més és un personatge polifacètic perquè té la poesia, que jo crec que no ha estat prou valorada, és una poesia molt interessant. No ha estat prou valorada en part perquè 2 dels seus llibres per a mi més capdavanters i més trencadors es va prohibir la censura i quan van aparèixer per fi van ser 30 anys després i ja no podien tenir l'impacte que haguessin tingut en el seu moment. Però a més hi ha l'intel·lectual cívic, hi ha l'assagista de temàtica variada, té moltes facetes realment i això el fa una mica difícil d'abastar. Ell es queixava una mica de que la seva faceta, diríem, d'intel·lectual polític, els països catalans, el País Valencià i tot això,
a la qual havia dedicat, perquè ho tenia calculat, un 15% de la seva obra, un 15%, sí, havia tapat tot l'altre, perquè ell era sobretot, i per damunt de tot, un escriptor i un assagista. Era el que ell es considerava i la part principal des del seu punt de vista, encara que el que ha tingut més repercussió siga una altra cosa. Bé, a part de tot això, jo voldria dir que aquest llibre d'entrevistes jo crec que és imprescindible per a qualsevol persona que vulgui conèixer Fuster, no la seva obra, perquè conèixer la seva obra és llegir-lo a ell, sinó el personatge, i la persona que hi ha darrere del personatge, perquè es transparenta molt. Són 80 entrevistes, ell tenia... Oralment era una persona molt divertida, molt intel·ligent, molt àgil, molt fresca. Això es transparenta en les entrevistes molt bé, no defuig mai cap pregunta, sempre contesta el que li han preguntat. El que diu és molt precís i és molt significatiu, i si l'entrevistador té una mica de varietat, doncs averiguem una sèrie de coses que no les trobem enlloc més, no? Que li agradava a Katharine Hepburn, que la relació del seu pare carlí amb els carlins, tota una sèrie de temes que no apareixen en la seva obra, però que descriuen i defineixen molt bé qui era Joan Fuster i com parlava. I de totes aquestes facetes, en quina vos quedaríeu? Perquè ella ha escrit el que comentaves, aforismes, assaig, poesia... No sé quin seria el seu àmbit predilecte o el que més vos agrada a vosaltres particularment. Bueno, és que això és complicat. No podem fer ronda, però ara... Jo crec que ell era un assagista i es definia com a assagista, i ell mateix va dir quin eren per a ells els seus llibres preferits. El diccionari per a ociosos, l'examen de consciència, l'home mesura de totes les coses, els llibres aquests. A mi, com que això de la poesia m'agrada molt, el Fuster poeta m'interessa molt, i l'aforista. El Fuster de consells, proverbis, insolències i de totes aquestes coses. Àngel? A mi m'agrada el Fuster articulista, el de Serrador, que és el que he tractat, i sobretot també el de notes, però notes d'un desficiós, que són els articles que publica durant la passada la transició i on pega clatellots a esquerra i a dreta, i són articles molt incisius d'una pàgina que es llegeixen molt de pressa, i és una visió de Fuster que ja és el desencant polític de veure que el País Valencià no és el país pel qual ell havia lluitat, i això, jo em quedaria amb el Fuster articulista, sobretot d'aquesta època i de notes d'un desficiós. Salvador es quedarà amb el tertulià, el Fuster de les tertúlies. A veure, en el llibre jo intento presentar un Fuster que no apareix en els seus escrits, sinó que és un Fuster, entre cometes, activista, no? Home, Salvador, tu ja portes una declaració d'intencions en la samarreta. Un bon llibre sempre és una provocació. Tu ja vas ahir amb la filosofia... Per ahir els meus amics diuen que la provocació sóc jo, però val, pot ser això. El Fuster que jo presento és un Fuster de casa, que veus com des de casa maneja tots els fills del país. Vull dir, perquè tu allí anaves una nit i te trobaves a Josep Lluís Blasco, una altra nit te trobaves a Josep Guia, però fins i tot te trobaves al president de la Generalitat o te trobaves a Ciprià Siscar, que va ser un gran amic d'ell, i, de fet, la llei d'ús d'ensenyament del valencià es publica el dia del seu naixement com un regal de natalici, no? I no solament a nivell polític, perquè jo crec que una de les coses que hem de veure a banda d'escriptor és la importància de Fuster, que estic parlant, de com intervé en la vida pública, però a tots els nivells. Vull dir, des de manar la faena, jo recordo que quan va anar Isabel Clar Simó, que volia ser novel·lista, ell li mana la faena, li diu, escolta, si vols ser novel·lista, fes una novel·la sobre la revolució del petroli al coll. I la fa. No sé si està bé dir-ho, però a mi és la novel·la de totes d'Isabel Clar Simó que més m'agrada, no? I això pràcticament a tots els nivells. No és que ell manara la feina, però suggeria moltes coses. Vull dir, tot el que entrava en aquesta casa, beguera o no beguera, normalment bevien tots, i eixia en la feina manar. Però a tots. I en aquest sentit, aquest Fuster no el trobarem en el altres llocs. Antoni està estudiant el seu propi llibre. Hem d'anar apretant perquè tenim molta feina per presentar. Si sou sintètics, aniríem tancant. Jo estava buscant una situació, però com que no la trobo, me la inventaré.
Igual, igual, acceptem Pol com a animal de Quan companyia. Josep Pla va pensar a escriure un homenot sobre Joan Fuster, un de tants homenots, li va demanar que li enviés Joan Fuster a Josep Pla un informe autobiogràfic. Aquest informe autobiogràfic pràcticament es troba íntegre en l'homenot de Josep Pla de Joan Fuster. I l'última frase és la que estava buscant i s'ha fet fonedissa en el llibre, ara no faré un umbral, però yo he venido a hablar de mi libro, no. Però sí que si algú té interès després la localitzarem més calma perquè ve a dir el següent. M'agrada molt llegir i escriure també, però sobretot no em voldria morir sense deixar en plena forma a un equip d'intel·lectuals i no intel·lectuals capaços de treure aquest país del seu estat de permanent somnolència digestiva. Aquí, en aquesta tarima, ara mateix hi ha uns quants d'aquells intel·lectuals o no intel·lectuals que van treure el País Valencià del seu estat de somnolència digestiva. Si us movem d'uns quants més, com per exemple Antoni Furió, entre d'altres, dic Antoni Furió perquè és qui està tirant endavant en la proesa d'editar l'obra completa de Joan Fuster. Tot això, em sembla que Fuster se'n va sortir bastant bé. Estaria ben orgullós de tindre així el Dream Team, té el Barça complet del Cadafal. Jo seré ràpid, és a dir, i contradiré una mica el que ha dit Enric, no? Perquè no em podré quedar a dinar avui a Barcelona i no podrem polemitzar, per tant ho dic aquí, no? És veritat el que ha dit, que Fuster sempre respon a totes les preguntes, menys una pregunta que li fa en una enquesta que li passa per escrit Lázaro Carreter. Que aleshores Lázaro Carreter està molt interessat per com funciona l'ensenyament de la literatura en les escoles, en les aules. Aleshores, a Lázaro Carreter el que li interessa és com funciona la literatura, l'ensenyament de la literatura, evidentment espanyola, castellana, i li pregunta a Fuster. I Fuster prescindeix absolutament de la pregunta i aleshores li contesta sobre com de malament estava present la literatura catalana amb les aules, diguem-ne. És una anècdota, però en aquest cas Fuster, diguem que no contesta la pregunta, sinó que li fa un dribbling i li contesta allò que li interessa. Bé, doncs moltes gràcies a tots cinc. Fuster, que ha sigut també un dels eixos d'aquesta Setmana Lliure en Català, perquè és l'any Fuster, i que avui, gràcies al Comptem, tenim el goig de presentar tot aquest seguit de llibres que arriben a completar aquest trencaclosques enorme que és la figura de Joan Fuster. Moltes gràcies a tots cinc.